en Jan Ródenas, tècnic d'investigació a la Fundació Gasol. I aquí a l'Espai Beta la veritat és que hem treballat molt a gust, perquè és un espai que obre moltes possibilitats, hi ha moltíssima llum i moltíssima tranquil·litat i ens ha ajudat molt a concentrar-nos sobretot i a posar el focus en els objectius que ens havíem plantejat. Jo he estat treballant sobretot en tota la part depuració de bases de dades, agrupació de totes les dades que tenim dels projectes que utilitzarem per als articles que estan treballant els meus companys. I una mica això, depuració de dades, revisió i fer una mica, com diem, detectiu, trobant errors i deixant les dades el més netes possibles perquè els anàlisis siguin el més eficients possibles també.